Aquest cap de setmana la música és la protagonista. Diumenge se celebra el Dia Internacional de la Música i la ciutat es bolca al seu ritme. L'Orquestra Simfònica de Barcelona i Nacional de Catalunya torna a instal·lar-se a la platja de Sant Sebastià amb un concert gratuït i grans temes de música clàssica. D'altra banda, el Palau de la Música celebra una jornada de portes obertes amb actuacions de l'Orfeó Català i desenes de centres cívics de la ciutat programen concerts durant tot el cap de setmana. I no oblidem encara la música, perquè arriba el Sonar amb més de 150 actuacions i propostes amb un accent audiovisual molt marcat. L'edició d'enguany pretén ser un esdeveniment de 360 graus que connecti música, creativitat i tecnologia. En els tres dies de festival destaquen tàndems artístics que volen crear experiències audiovisuals, un espai nou de realitat virtual i diverses estrenes mundials, com les de The Chemical Brothers, Duran Duran i A$AP Rocky. Dissabte és el Dia Mundial dels Malabars i al Parc de la Barceloneta podeu gaudir d'una jornada de circ per a totes les edats. La companyia Elegants i el seu espectacle Cabaret Elegants clouran un dia ple de tallers i espectacles. A partir de les 11 del matí, la trobada aplega professionals i aficionats que poden iniciar-se en les arts del circ. Els triatletes de la ciutat comencen l'estiu amb una cita imprescindible, la Garmin Barcelona Triatlón, que per primera vegada se celebra el juny. Hi haurà els millors triatletes professionals, com l'actual subcampió mundial Mario Mola i els germans Godoy, però també és la trobada dels triatletes amateurs, que amb el mateix recorregut que l'any passat podran comparar resultats. La ciutat bull d'activitat, no dubteu a sortir de casa i gaudiu del cap de setmana.